començar. Tinc l'absència d'un regidor, però estava per la casa i imaginem que s'incorporarà. Comencem la sessió. Bona vesprada a tots. Amb l'aprovació de les actes de les sessions anteriors, en aquest cas tant del plenari del mes de febrer com del mes de març. Perquè se va repartir en el... Lo comenta usted, por favor. En febrero se quedó sobre la mesa, estaba repartida con el pleno anterior, con la convocatoria. Entonces se quedó, si mal no recuerdo, si ven ustedes el acta del mes de marzo, en el primer punto, con el señor Miquel, se dice que bueno, pues se tenían que introducir unos datos sobre, bueno, poniendo minutos y tal. No, porque ese acta no se aprobó. Se dejó sobre la mesa a fin de que se constatara con novato, bueno, pues eso, que se vieran de nuevo los vídeos, etcétera, y el audio para comprobarlo. Entonces, se somete otra vez porque esa acta no se aprobó, está tal cual estaba anteriormente, sigue siendo un borrador. Entonces los datos se han comprobado y los datos son verídicos, es lo único que tengo que informar. Entonces se somete a votación primero esa acta con la introducción de las modificaciones que solicitó el señor Pallés. Es que no se puede hacer una modificación de un acta hasta que no se apruebe la modificación inclusive. Y la modificación consta en el punto primero del acta del mes de marzo. Un momento, señor secretario, por favor. Per favor, preveu un poc de silenci, que tinguem molt de... Vale? Per favor. Que si no se crea un murmull així i no es pot seguir el plenari. Vale. Ratifique lo que està dient la secretària. S'ha comprovat per part del funcionari lo que comentaba el señor regidor y es lo que se les llama. Entonces, lo que se lleva es el acta que tenían ustedes del mes de febrero con la modificación introducida por el señor Pallarés. Vale, que es la y que figura en el primer punto toda la introducción que hizo el señor Pallarés del acta siguiente del mes de marzo. Muy bien, muchas gracias, señora secretaria. Pues sin más, pasamos a votación las actas. ¿Votos a favor? Vale, Partit Popular, Ciutadans per Alberic, Partit Socialista i Compromís. Vots en contra? Abstencions? Alberic pel Canvi i XA som Alberic. Molt bé, moltes gràcies. Passem als següents assumptes. Són els assumptes dictaminats en la Comissió Informativa Especial de Comptes, Política Econòmica i Govern Obert. Començarem amb la dació de comptes de la resolució d'alcaldia de l'aprovació de la liquidació del pressupost de l'any 2016, que breument explicarà la senyora interventora, i al ser una dació de comptes, haver-se repartit la informació en les comissions informatives als diferents grups, no n'hi ha debat al respecte. Senyora interventora, per favor, preu silenci. Quan vulgui. Bona vesprada a tots. Me dono compte de la resolució d'alcaldia de 28 de febrer per la qual s'aprova la liquidació del pressupost general de l'exercici 2016. En resumen, les dades de la liquidació són un total d'euros reconegudes de 6.611.103,10, un total de dret reconegut de 7.573.945,86, amb un resultat pressupostari de 968.699,84. El remanent de tesoreria ascendeix a 2.507.196,71 i ajustat a 2.420.742,78. Consta en l'expedient la informació al respecte dels datos que ixen de la liquidació, al igual
que el càlcul de remanent de tesoreria afectat, els ingressos que tenen que estar destinats a una finalitat concreta, que queda un remanent de 1.933.178. Al mateix temps, se fa una baixa en la tesoreria respecte dels drets de dudoso cobro, que puja a 3.530.207,28. Per una altra banda, se fa un anàlisi de l'ahorro bruto i l'ahorro neto, donant un ahorro bruto de 1.596.695,5 i l'índex d'endeutament de l'Ajuntament, que està per baix del que marca la legislació. El capital viu de deute a 31 de desembre s'envia a 3.213.549,33, dir que d'aquesta quantitat n'hi ha que descomptar ja 600.000 euros que s'han amortitzat ja per una pòlissa de tesoreria. Per una altra banda, fa menció a la compte 413 respecte de les obligacions pendents de pago i a l'especial circumstància respecte de les factures de l'entitat de l'empresa Acciona. En l'informe d'avaluació sobre l'estabilitat pressupostària i la regla del gasto es fa constar que es donen positivament les dues circumstàncies, tinguem un total de capacitat de financiació de 535.713,34 i donant però la regla del gasto que estem en el límit que marca la legislació. Molt bé, moltes gràcies, senyora interventora. Passem al següent punt. Aprovació de l'expedient de modificació de crèdits número 12 del 2017, el PMS. Explicarà... Dic la part dispositiva a la senyora interventora i després el regidor d'Hisenda ens explicarà breument de què es tracta. Bé, es tracta d'un expedient de modificació de crèdits en la modalitat de crèdit extraordinari per a la construcció d'una piscina descoberta, d'estiu i acondicionament de la piscina coberta amb la financiació del patrimoni públic del sòl. És la part que correspon a aquesta financiació de 169.262,16, fent constar que en el projecte, que encara és un projecte de pressupost per al 2017, quedarà la resta de la financiació fins al total del pressupost inicialment calculat per el tècnic. Molt bé, moltes gràcies, senyora interventora. Senyor regidor, com vulgui. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada a totes i a tots. Fa uns dies vam fer públic com anàvem a financiar la construcció de la futura piscina d'estiu, que a més, conforme se va dir també, posaria en marxa l'anterior piscina coberta, per tant també estan ahí les despeses per a que es pugui posar en funcionament. Bé, això és una promesa electoral, tant que el grup municipal PSP-PSOE com el que portem Ciutadans per Bric. Han sigut mesos que hem estat negociant en diferents reunions, tant per part dels socialistes com per part de Ciutadans per Bric, en diferents entitats, entre elles la Diputació. La Diputació al final, aquestes reunions ha portat el seu fruit i va finançar mitjançant un conveni singular 150.000 euros per a poder portar endavant aquest projecte. I a part, enguany es portarà a terme també el fons de cooperació, pagat al 50% entre Diputació i Conselleria, que ens donaran al Bric al voltant d'uns 258.000 euros. Per tant, això també és part del que l'Ajuntament del Bric destinarà mitjançant aquest fons a la construcció d'esta piscina. Per tant, faltava una part per arribar al que és el cost total de la piscina i això és el que portem a terme ara, aquesta modificació del patrimoni públic del sòl. Alguns poden dir que per què no ens esperem a l'aprovació del pressupost. Bé, és un camí que s'ha de fer diferent del pressupost, l'aprovació del PMS, per tant, quan abans estigui aquesta aprovació i estigui en vigor, abans podrem portar a terme per a que aquest projecte de piscina es pugui fer realitat. Ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Sense més, passem al debat. Comencem. Algo que ha afegit per part d'Albert i per canvi. Continuem per part de Compromís. Algo que Partit Popular. Bones per a tots. A veure, si s'ha comentat sempre que la piscina tenia un cost de 500.000, entenguem que el 77.000 serà el que és l'acondicionament de l'altre, no? Entenc així. S'ha afegit per el tema dels projectes i per si n'hi ha alguna contingència. Havem intentat clavar en els 500.000 euros també l'acondicionament de la piscina coberta, abaratant el cost de la descoberta.
Vale. Bueno, entonces nosotros ceñimos al informe que fa Secretaría, deduint que sí que se pot financiar en el PMS la construcció de la piscina, però se pot financiar en el PMS l'adequar una piscina que ja està feta? A veure, està englobat el projecte dins de tot. El projecte de la piscina descoberta l'ha englobat per a poder obrir la coberta. Exactament els 77.000 de més estan la direcció d'obra, que són 8.000, la direcció d'execució material, que són 6.000, 6.000 de llicència ambiental, 6.000 de projecte de legalització d'instal·lació i 50.000 de gastos imprevistos. Qualsevol gasto imprevisto que puga sorgir dins de tot el projecte. Entonces, jo entenc que sí que se pot utilitzar per a fer la piscina, però igual hi hauria que la descripció de lo que és aquest crèdit extraordinari canviar-ho per evitar uns problemes i no ficar res de l'acondicionament de la piscina. Jo ho entenc així. Ara una altra cosa. Quin dia se va firmar el conveni de la Diputació? Quin dia es va firmar? És un conveni singular, entenc, que en Diputació no està encara firmat. Estem pendents que ens donen la fecha, però està el document d'aprovació per part de la Diputació. La Diputació sí que ha enviat el document en què aprova la dotació pressupostària. I ara ve el tema del Fondo de Cooperació Municipal. És que hem llegit un poquet el tema de lo que va el Fondo de Cooperació. Això és un fons que és incondicional. No és una subvenció. És un fons que ens van a repartir a tots els pobles, a tots els habitants. A veure, conforme avui està la llei, conserva l'Ajuntament que té un deute, i aquests diners són per amortitzar deute, mentre no alcen la mà. Sí, així s'ha fet, i és a dir, a veure, jo es va tenir contacte en un ajuntament que està en aquesta problemàtica, que van utilitzar, i té 900.000 euros ahí frenats, i no existís ningú document oficial que te diga que tu això avui pots utilitzar-ho. N'hi haurà que esperar segurament a octubre o novembre, és el que s'està dient en tots els puestos. Directament ha parlat en un ajuntament que té aquest problema. Nosaltres tinguem un préstamo, per tant, tot ingrés que ve, que no té ninguna afectació, jo entenc que la llei, avui per dia, fins que no se modifique, que és el que s'està estudiant, no podrem utilitzar. N'hi ha que veure el que és la realitat. Nosaltres, i vull deixar clar, així que nosaltres no estem en contra que el poble tingui una piscina. Nosaltres volíem que el poble tingui la piscina. El que passa és que nosaltres reclamem que es facin les coses bé i s'expliquen bé. Crec que esteu precipitant-se perquè això necessita una exposició igual que el pressupost. I tu no vas a poder licitar la piscina mentre no tinguis el pressupost aprovat. Entonces, jo crec que n'hi hauria que haver fet tota una. És la meva opinió o la meva manera de treballar. És el que jo veig per a ells. Entonces, se queden moltes coses ahí, no s'ha firmat encara en Diputació, no sabem el fons si se podrà utilitzar. Entonces, jo recomano prudència i anem a veure. Més que res, perquè primer se va dir el 2017 i la gent s'havia fet una idea i ara és 2018. Simplement per demanar prudència, en aquest cas a l'equip de govern, i no creï unes expectatives que potser no van a ser tan ràpides com creguem. No estem en contra de que se faci la piscina pel poble d'Alberí. És més, vull dir que la tinguem, però que més un poc de prudència a l'hora de vendre totes aquestes coses, perquè la gent després es queda un poc despagat. Molt bé, moltes gràcies. Senyor regidor, com diga. Mira, Estefania, te contesta així, no se'n va molt de les preguntes que ha fet. A veure, com tu dius, és una apreciació que tu tens. Vull dir, nosaltres ho hem consultat en diferents entitats, els tècnics de la Diputació, de fet, són els que ens diuen que ells ens donaran una subvenció a canvi que el fons de cooperació havien d'anar destinat a això. Vull dir, ells mateixos ja van ser els que van dir això, que és una ajuda que us donem extra, ha d'anar-hi. Realment, com tu dius, no és una subvenció, és un fons que suposadament us ho donaran tots els anys. Al igual que passa amb la participació de l'Estat. La participació de l'Estat no és sempre per a pagar el deute, sinó per al funcionament normal de l'Ajuntament. Per tant, si això té la mateixa manera de veure que la del fons de l'Estat, segurament va ser
Així no. Els tècnics de la casa, tant la secretària, l'oficina major com la interventora, en cap moment han dit s'ho han de pagar deute, sinó per suposar que nosaltres no ens hem aventurat a fer això, perquè al final la paraula estem donant a nosaltres i és que podem quedar mal en nosaltres. I s'ha dit no és la idea és, com tu has dit, que portar a terme aquest projecte i que sigui una realitat el més pronte possible. Que 2010, el 2010 no serà, esperem que siga finals de 2017, poder tindre-la principi de 2010, quan siga, però que estiga. I els passos són estos. Efectivament, el pressupost d'un altre un costat i és un altre. En el moment que ens vinga una resolució per part de se firma el conveni singular i aquests diners ja els tindrem. I en el moment que vinga publicat en els diaris oficials el fons de cooperació, aquests diners sí que els tindrem. Per tant, el pressupost potser no està aprovat o no està en vigor i tu ja tindràs 6 hectàrees perquè podràs fer la modificació que tindrà per ahir. Per tant, no anem mal encaminats fent això. Nosaltres el que volem és avançar el més prompte possible, sense clavar la pata al pressupost. I tranquil·la que aquest tema no és... No ho hem fet així, ai, anem a ficar això així. No, s'ha estudiat i s'ha parlat tot, que va dir que no clavar la pata. Bueno, moltes gràcies. Continuem amb les intervencions per part d'Isaac Somalberic, senyor regidor, quan vulgui. Moltes gràcies, senyor Carretalà. Bona vesprada. Aneu a votar que no. Aneu a votar que no i diguem que les coses queden molt clares i sumamos a les paraules de la companya del Partit Popular, evidentment que vulguem una piscina, però mireu, nosaltres tenim prioritats. Creguem que aquest poble hauria de tenir unes altres prioritats. No estem governant, van a destinar els diners que jo crec, Estefania, que sí que estan autoritzats i que sí que n'hi ha d'alguna forma s'han salvat tots els obstacles legals perquè tant la Generalitat com la Diputació pogueren dotar als ajuntaments d'aquest fons de cooperació. Ho dic independentment del que marca la llei de pressupostos generals de l'Estat, que al final és Montoro el que diu on se destinen els diners, la regla de gasto, etc. Vull dir, sí que és veritat que està tot molt condicionat, perquè l'última paraula la té l'Estat, en aquest cas el Ministeri d'Hisenda, el senyor Montoro, però d'acord amb l'autonomia pròpia de la Diputació i de la Generalitat, aquest fons va endavant i molts ajuntaments van a tirar amb projectes d'inversió, etc. Mireu, nosaltres volíem que hi hagi una piscina, però volíem que hi hagi una casa de la música acabada, voldríem que hi haguera els polígons industrials, que són els que creen riquesa, també acabats, competència de la qual recau sobre l'Ajuntament, i en tot cas el que sí que voldríem és que el nivell de vida de les persones del nostre poble, sobretot les que estan en situació de risc d'exclusió social i que pateixen la cara de l'atur, tingueren llocs de treball. Se podria articular legalment alguna fórmula per a que aquests diners que ens donen, crec que són 257.000 euros enguany, es destinaren per a crear llocs de treball. Se podria articular, ho hem consultat, jurídicament es pot fer, els tècnics de l'Ajuntament a la nostra proposta ens van dir que això podia ser, per tant, nosaltres volem prioritzar i hem de ser conseqüents amb allò que estem defensant i d'alguna forma comentant-vos públicament. El mes passat, en aquest sentit, i acaba, presentarem una moció per tal que el fons de cooperació municipal se destinara íntegrament a crear ocupació. Malauradament no va poder ser discutida, no va passar en els dictàmens previs i la idea és la mateixa. Volem que les prioritats des del nostre punt de vista com a grup polític siguin unes i no uns altres. Bueno, moltes gràcies. Abans no li havia donat la paraula per part del Partit Socialista del grup afegit. El micro, per favor. Bona vesprada a tots. Jo el que volia dir és això, que les negociacions que teníem sí que se podien utilitzar aquests diners que de fet mos obligaren quan estigueren parlant-ho. Entonces, nosaltres també ho hem consultat i en aquest tema no hi ha problema, independentment de que cada un pressuposti la seva idea i té les seues preferències. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor regidor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, com diu vostè, senyor Pallarès, cada un té unes prioritats. Nosaltres també tenim com a prioritat serveis socials i per això en el projecte de pressupostos hem augmentat les ajudes a serveis socials.
pareix mentida que abans d'anunciar nosaltres que anàvem a fer una consulta ciutadana sobre quina seria el model de piscina que volien, que vostès publicaren en les seves xarxes socials que vergonya, que no havien complit la nostra paraula en el nostre programa electoral i que no havien fet la piscina encara. Uns dies després anunciem nosaltres la consulta ciutadana i de sobte en les seves xarxes socials desapareix aquesta publicació. Per tant, no sé, pareix que és, com sempre fan vostès, criticar per criticar i no aportar res. Per tant, poc més que afegir. Moltes gràcies, senyor regidor. Algo que dir? Evidentment, d'acord amb el que diu la normativa, que tinc el torn de rèplica i ja no podré dir res més. Jo particularment, aquesta intervenció no l'ha fet, per tant, a mi no me digues mentirós, això en tot cas seràs tu. Pareix mentida, pareix mentida. Has començat la intervenció, he intentat ser el més didàctic i el més, d'alguna forma, constructiu possible. Estàs parlant-me al començament de la intervenció de projectes de pressupostos. Benvinguts siguin les millores, l'augment en les partides de serveis socials. El que sí que és cert, ho dic jo així públicament davant d'ell, i si és mentira que me corregirà, és que aquest projecte de pressupostos no el tenim. Encara no el tenim, i estem en el mes d'abril. És cert? Per tant, que vulguis argumentar la teua proposta política estrella de legislatura dient si hi ha un grup en l'oposició que diu o deixa de dir en xarxes socials, la veritat és que diu molt poc de la teva capacitació com a regidor d'Hisenda i màxim responsable dels diners d'aquest Ajuntament. Diu molt poc. Però tu segueix així, Josep, segueix així. Moltes gràcies, sí, senyor regidor. Segueix teixint, no començaré ni mentirós a vostè, pareix algo, no sé, molt subjectiu, no sé què dir-li. I el tema de que el projecte de pressupostos el tindran, només el tinguem finalitzat i el tindrà tranquil, perquè el donarem, no tenim res que amagar, però fins que no el tinga jo fet, consensuat amb tots els companys, no anem a poder passar i com vostè comprendrà. Molt bé, moltes gràcies. Sense més, passem a votació l'aprovació de l'expedient de modificació. Vots a favor de l'expedient? Ciutadans per Alberic i Partit Socialista, no vots. Vots en contra? Abstencions? Partit Popular, Compromís i Alberic pel Canvi, moltes gràcies. Per tant, s'aprova la modificació de crèdit. Passem al següent punt, aprovació de l'expedient del reconeixement extrajudicial de crèdits número 2/2017. Senyora interventora, ens diu la part dispositiva i novament el regidor d'Hisenda ens ho explicarà. Es trata del escrit número 2 del reconeixement de crèdit. S'ha enviat la correcció de que són factures algunes que entren en 2016 i la resta en 2017. Consta en l'expedient de l'informe, l'expedient puja a 23.506 en 12, són gastos efectuats en 2016 i que deuen ser reconeguts per a la seva incorporació al pressupost del 2017. Efectivament, són gastos que s'han fet incomplint els principis de normalitat i existència de crèdit i per això mateix tenen que ser aprovats per el plenari com a extrajudicials. Molt bé, moltes gràcies, senyora interventora. Senyor regidor, quan vulgui. Gràcies, senyor alcalde. En total, en aquest expedient es reconeixen, com hem dit, unes 18 operacions que són despeses que han entrat en 2017 i que corresponen a serveis de 2016 o que no hi havia crèdit en el moment que entraren durant l'any 2016. L'import ascendeix a 23.500 euros, aproximadament. Són despeses que realment sí que s'han realitzat, que tenen les signatures o bé dels empleats de l'Ajuntament d'Alberic o bé dels seus regidors o ambdets. I per tant s'ha de donar eixida a aquestes factures que al final estan així dins de casa i n'hi ha que donar-li la major rapidesa per a que se paguen el més prompte possible. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Comencem a l'afegir. Quan vulgui, senyor regidor. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Simplement manifestar la intenció del nostre vot. Votarem abstenció no perquè estiguem en contra, sinó perquè considerem que això d'alguna manera condicionarà el posterior pressupost de l'any 2007 i simplement per això, com que no tenim el pressupost i això ho condiciona, no estem a favor però tampoc volem estar en contra. Gràcies. Moltes gràcies. Continuem per part de Compromís. Quan vulgui.
Sí, nosaltres també ens abstindrem. Pràcticament tot el mateix ja acabem fent això. Molt bé, moltes gràcies. Continuem. Partit Popular. Sí, a veure, quan el mateix dijous, després de les comissions, tinguem oportunitat de pegar una miradeta per damunt. La veritat és que m'agrada poder les veure millor, però les dues últimes factures, que són les que vingueren a explicar-nos les persones a la comissió, qui les firma? Perquè hi ha una firma i les firma. Llavors jo vull saber quin regidor és el responsable d'aquesta firma. La senyora Lázaro. No fica el nom? Sí, la senyora. Espera de dirigirme a la persona que les adona com a bones. Entonces, a veure, la primera pregunta és que Xavi nos explique què ens està costant realment el que és portar-la, no el contenedor, sinó com us costa la tonella de la coca. Per què no va per tonella? I si cada contenedor pesa una cosa, per què paguem tot igual? Si cada contenedor té un pesatge, per què ho paguem tot igual? Doncs perquè ho diuen així. Ho diuen o és així? No. Anem a veure. Se van a inclinar els contenedors en els ¿Qué? No, se paga per contenedor. Ell cobra per descarregar, cobra per endur-se i cobra per depositar el contenedor. I després fica la quantitat de quilos que fica, que vostè les ha vist les factures. I és el que ens cobra. Vale, perfecte, és el que vos cobra. Però, anem a veure, és que l'altra també està igual de mal, ja ho van dir. Però l'altra empresa també cobra. No. Tu vas a una planta i tu portes... A veure, quan te van a cobrar el mateix de portar una tonella que de portar-ne 5? És que no és així, que no és el mateix, però en teoria els contenedors, segons diuen els encarregats de la mateixa, s'omplen, ¿vale? I tenen un cubicatge. Però el cubicatge que tenen de 100 metres, de 20 metres, de 30 metres, suposa que és el que pesarà. La poda... Una cosa és el volum i una altra cosa el pes. Així se cobra per volum. Un contenedor pot ocupar i pesar una cosa... Bueno, pues les empreses ho tarifiquen així, no? Que després ells... Te dic que no. Bueno, Te dic que no. sí, les empreses que treballen... Te porta una factura... Les dos que treballen del poble cobren així. Te porta una factura i te dic com me ho cobren, te la porta. Que després no paguen així, no ho sabem, però l'Ajuntament sempre se Ara, la bueno, jo demano que la senyora Lázaro, que firma aquestes factures, sàpia, en este cas concret, què és el que se li deu de pagar per tonellar de la poda. Està defendent els interessos del poble. I si un contenedor porta una tonellada, o dos, perquè 2 tonellades de poda és molt, i val 50 euros, no val 160. Així no és. Això és responsabilitat de la senyora que està comprovant-ho. Nosaltres hem vist, realment, l'altra vegada no pogueren, perquè no se mos va donar en el pleno els certificats, i jo sé que he vist que hi ha 2 certificats, com que... Però bueno, és que a mi això no me val per res. Jo vull que m'ensenyen els tíquets quan entra a la planta. Quan entra un vehícul dins d'una planta, li donen un tiquet de pesatge, li pesen el camió, li descompten la talla i el pes que du, i punto pelota. I és aixina, sí, en tots els puestos, ja li ho vaig dir el mes de febrer. I li tenia que haver servit, va dir que no tornaria a passar, perquè ara no li havia tornat a passar. És que el que s'ha vist és el paper en el moment quan entra el vehícul a la planta. I només n'he vist 3. Continua veient albarans que fica envases. Com me cobren podes si porten bases? No val el mateix. Estem caient en el mateix error. Che, rectifiqueu-les. De fet, digueu que aquestes factures s'havien tornat a rebre. No és així, i s'han rectificat. I com pot ser que jo tinc tots els llistats de les factures que entren a l'Ajuntament i aquestes que digueu que han tornat no les trobo per ningú qüestió?
Per quin registre han entrat? És que ja vaig preguntar en la idea de que per què no s'entraven les factures pel registre general. Deuria d'aparèixer en el registre de factures que han entrat a fer com a que està enregistrades tornades. I han entrat les noves, rectificades. No està. No està. No està. Tingueu en compte això. Tingueu en compte això perquè crec que és un poc serio el que està passant en tot això. Entonces, jo li demano responsabilitat a la senyora Charo. Sí, anem a veure. Jo estic d'acord que no s'han fet les coses com toca. Jo ho vaig dir en l'altre viatge. Així s'estava treballant en Sultemar i han seguit treballant els encarregats en el mateix. Jo no sabia que se feia així. Se va fer. Escolta, a partir li ho vaig dir, se treballarà d'una altra manera. Inclús, ja li vaig dir també al senyor Conde que anem a canviar el sistema de contenedors. Però bueno, les coses s'han fet així, jo també, jo ho admitís, que me pareix una exageració. Però vostè ja va sentir els encarregats de l'almacén, jo no puc anar a comptar els contenedors que fiquen, ni puc... I a més, a veure, si l'empresa treballa així, què vol que jo li diga? Puc exigir-ho? Vale, però jo, aquesta quantitat de contenedors i aquesta quantitat de treballs i de treballadors que havien entrat aquest estiu, és la primera vegada que me vaig trobar en això. I no sabia que se treballava així. I a mi ningú me va dir res així. Vale, estic d'acord. Però s'ha fet la feina. Vostè sap que van vindre els dos encarregats de l'almacén i van dir que s'havien fet la feina. I ells se fan responsables d'aquesta feina. Que ningú, i ho vaig dir a la comissió, que ningú fica en dubte que s'han dut 30, 50, 300 contenedors, que ningú dubta que s'hagin dut i que s'ha netejat un barranc que realment al final potser no li correspon al poble de Verí, però per seguretat se fa i s'ha fet diversos anys, no passa res. Però el que no me pareix correcte és que vostè que està dient així davant de tot el món, que vostè no sabia res, que estiga firmant aquestes factures, és el que li estic dient, senyora Lázaro, que no se responsabilitza vostè de firmar unes factures que no se pot comprovar si estan ben fetes, és el que li estic demanant. No li estic dient res més. Vale, estic dient, però ara ja està, la feina s'ha fet. A veure, què vol, que no li paguem? Que les tornem? A veure... I aquests vehicles, quan han entrat a la planta, tenen que li porten. Que li porten i ja està, no hi ha problema, si es tenen que tindre. No val per res un certificat. No val. La planta no li va dir a vostè si això ha vingut d'Alberic o ha vingut de Montortal. La planta, clar, una empresa que treballa en això és normal que li faci un certificat. És lo lògic, no passa res. Però vostè té que tindre la certesa que es va aprovar ara vostè i ha firmat 15.000 euros. I fa 2 mesos, ja no me'n recordo el dineral també que va ser. Entonces, jo crec que inclús ho estic dient per bé. És que ho estic dient per bé. Entonces, crec que se poden fer les coses bé, que així ningú diu que no s'hagi fet. Però feu-les bé. És el que vos demanem. I si les heu tornat, han tornat a vindre d'una altra manera que no estan clares. Que se fiqueu bé, que busquen, que segur que estan els tiquets. Segur que estan les tiquets com els que s'han portat. Perquè és que jo n'he vist 2 o 3. N'hi ha 2 o 3 només. De 30 o de 40. Entonces, tingueu que entendre que a nosaltres ens creen dubtes. Perquè extrajudicialment sempre, per lo que siga, però és que això és una barbaritat. I tingueu que entendre quina és la nostra postura. Perquè per nosaltres és escandalós. I això passava anys endarrere, però ja fa temps que no passava. Entonces, no ens agradaria que tornara a passar. Molt bé. Continuem. Vol contestar, senyora Regidora? Sí, vull contestar i estic dient que estic comprometent així que això no tornarà a passar. Això també l'ho dic. Vale? Això també l'ho dic. I me compromet així que això no tornarà a passar. Separant les coses d'una altra manera. Però ja està fet. La feina està feta i se té que pagar. I ja està. Senyora Isidor, volia afegir alguna cosa? Sí. Moltes gràcies. Comença pel final. Estem totalment d'acord amb el que diu Estefania Xina, que vos vaig estalviar la part de l'explicació, però Xaro, no parlem de que la feina s'ha fet, vull dir, lo de l'altre dia de que els tècnics vingueren a dir no s'ha fet la feina està mal feta, mal feta.
estàs reconeguent-ho ja per segona o tercera vegada. Consta en acta que reconegueu que la feina està mal feta, i no parlem de 300 o 400 euros, parlem de milers d'euros. Si està mal feta la feina, no se paga. Entre altres coses perquè no tenim garanties de que, parlant d'aquestes qüestions de vertits, de complir amb els protocols mediambientals, la runa ha tingut que anar. La feina en el Beric s'ha fet. Els tècnics de l'Ajuntament han fet la feina. Els polítics heu supervisat que s'ha fet aquesta feina. Però quan la runa ha eixit del poble del Beric, no sabeu on ha anat, ni què s'ha fet, ni com s'ha fet. Ixe és el problema. Per tant, escolta, és el que tienes que fer, ja no? Nosaltres no anem a votar a favor d'aquesta barbaritat que diu Estefan. No anem a votar. Ja us ho diguérem en el plenari passat. I em sap especialment greu per tu, perquè t'han encolomat el marrón este, que és un marrón que és de juliol i d'agost de l'any passat, i te'l tens que engolir. Però tu sabràs a quin preu. Jo creiem que això no hauria de continuar. Per tant, evidentment, per responsabilitat, no podem votar a favor d'aquest reconeixement extrajudicial. I acabi, repetim sempre el mateix quan ens ocorreixen o quan ens venen punts d'aquest caliu. Un reconeixement extrajudicial de feina és una factura que se presenta en un any d'un exercici anterior. Això vol dir que se té que fer un reconeixement extrajudicial, estem reconeguent que s'ha de pagar perquè hem vist i hem valorat i hem supervisat quina feina s'ha fet i que s'ha fet ben feta, però no és el cas. Per tant, aquest reconeixement no pot tirar endavant. És la nostra opinió. Vol afegir alguna cosa, senyora regidora? No. Vale, doncs, sense més, passem a votació l'expedient de reconeixement del crèdit. Vots a favor? Ciutadans per Alberic i Partit Socialista, vots en contra. XA i Som Alberic, abstencions. Compromís i Alberic pel canvi. Perdone, XA i Partit Popular. Passem al següent punt, aprovació inicial del ROM o Reglament Orgànic Municipal. Hem de dir, el ROM, el Reglament Orgànic Municipal, és el reglament que regula el funcionament en si de l'Ajuntament, de totes les sessions i tots els òrgans col·legiats, com poden ser el plenari, les comissions i demés. Així, qualsevol relació entre el funcionament de l'administració i els diferents òrgans polítics, és a dir, els grups municipals, els regidors, l'alcalde, etc. El reglament ja tenia alguns anys, si no m'equivoque era del 92, és a dir, 25 anys, i s'ha realitzat una comissió formada per tots els grups municipals en la qual s'ha estat debatint durant mes i mig el que cada grup considerava que devia esmenar sobre un reglament orgànic que agarraren bàsic que van confeccionar els tècnics. Durant aquestes diverses sessions, si no m'equivoquem van ser 4 sessions durant diferents dilluns, cada grup municipal ha anat aportant la seva opinió i les seues esmenes i el que consideraven per a millorar aquest reglament i que aquest reglament siga de l'agrade de tots els grups i que siga el més consensuat, que en tot moment és la voluntat que duem per part de l'equip de govern, que aquest tipus de reglament, que és el reglament bàsic per a la relació entre els polítics i l'administració, siga algo que tots els grups creuen en ell. Voleu afegir alguna cosa al respecte del reglament? Comencem per Alberic pel canvi. Bé, gràcies senyor alcalde. M'agradaria afegir el que ja heu dit, que ens hem estat reunits durant més d'un mes, crec que han sigut 4 reunions diferents, per a revisar en diferents etapes el reglament, per aportar, com haveu dit, cada un les seues propostes, les seues correccions, modificacions.
però encara així és un document molt extens, un document molt dens també, perquè és un llenguatge que no és una lectura narrativa, no és una lectura divertida ni entretinguda. Dilluns passat ja veig que hi havia xicotet de serrates, vaig a per davant que anem a votar a favor perquè el contingut ens pareix adequat, però sí que hi ha certes qüestions de forma. Josep mateix va dir que ens reuniríem i revisaríem qüestions del doble gènere, secretari i secretària, que de vegades queden incorrectes o fan dificultosa la lectura. Sí que m'agradaria quedar en això, que li peguem una última miradeta, però no per a qüestions de fons, sinó de forma. Simplement era això. Gràcies. Vale, perfecte. Si són errates ortogràfiques, com deia dir vostè, sí que són coses que se poden rectificar i no hi ha ningú tipus de problema. Lo important, com ja dit, és el contingut i si avui, com tots esperem, s'aprova, este tipus de coses en deteniment podem anar revisant-ho i anar modificant-ho per evitar-ho. Continuem, si vos pareix, per part de Compromís, algo que afegir. Sí. Nosaltres, vaig a per davant, anem a abstindre'ns del document este. Presentarem el document, el ROM, s'ha renovat o refet gràcies a una proposta de Compromís. Pensem també que aquest document és poc farragós. El que presentarem nosaltres entenc que era més adequat, sobretot per a la gent nova que entrava, que no tenia ni punyetera idea de què anava la cosa. Trobem que era més fàcil d'entendre que aquest. Aleshores, entenguem això, que el nostre pensem que era més entendible, no vaig a dir millor, perquè pràcticament és el mateix, però el nostre estava un poquet més, no era tan farragós com aquest. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Continuem. Algo que dir per part del Partit Popular, algo que dir per part del Partit Socialista, algo que dir per part d'IPSA, som Alberic. Sí, anem a votar a favor, tot i que han hagut propostes d'esmenes que no s'han inclòs, nostres, algunes altres sí, però encaixem això de forma natural, perquè els arguments que se'ns donaren des d'un punt de vista tècnic estaven d'alguna forma substanciats i la veritat és que ha sigut un compromís. El company Xavier diu que ha sigut gràcies a ells. La legislatura passada i l'anterior ja també ho hem proposat reiteradament i gràcies a que definitivament l'empenta que li ha donat hem pogut participar de forma democràtica en l'elaboració i en la reforma d'este ROM, el qual queda viu i estarà obert a que sempre se pugui modificar i millorar en el futur. Bueno, pues, senyor regidor, li agarre la paraula. Si ho ha demanat en anteriors legislatures, ens sentim orgullosos que per fi ho hem dut endavant i que damunt ho hem consensuat en tots els grups. Per tant, en això ens podem sentir orgullosos que hem sigut capaços de fer-ho junts. Per acabar, per part de Ciutadans per Alberic, senyor regidor. Gràcies, senyor alcalde. Conforme hem dit, al final això és el que ens ha de marcar les relacions de cadascun de nosaltres en l'Ajuntament. Dir que ha sigut molt gratificant, penso jo, que al final ens hem reunit i ens hem ficat d'acord en base a uns models que tant Maria Ángeles com Lorena, que han actuat de secretaris en tot moment, ens han sabut aconsellar en els possibles dubtes jurídics. Però al final això ens hem ficat d'acord, encara que vagi la mentida, pràcticament, en moltes coses, que al final és això, el full d'aquest consens que estaria molt bé repetir en altres ocasions. I també, sobretot agrair al Fons que ha estat allà en temes lingüístics molt clars per a millorar-lo. Sí que farem això, abans de la publicació definitiva, el que farem serà modificar el que diguem, que no fiqui alcalde, alcaldessa, o sigui, que estiga tot clar i que sigui una fàcil lectura i intentar això millorar-lo. Moltes gràcies a tots els grups i moltes gràcies a Fetxís per la participació de tots, que és important. I sense més passem a votació. El reglament. Vots a favor del reglament. Abstencions. S'aprova, per tant, per unanimitat amb la salvetat de l'abstenció de Compromís. Continuem amb els assumptes dictaminats per la Comissió Informativa de Territori i Patrimoni.
En este cas, els dos punts són la rectificació d'inventari de béns a data 31 del 12 del 2014 i la rectificació d'inventari de béns a data 31 del 12 del 2015. Es tracta d'un tràmit burocràtic legal que si no marca la legislació, els ajuntaments cada any tenen que rectificar l'inventari de les seues propietats i tassar-lo econòmicament, i és el que han fet. Així no hi haurà debat al respecte perquè és algo purament tècnic segons els informes que ens marquen els tècnics municipals. Si li pareix la senyora interventora, breument o la senyora secretària. Muchas gracias. Como bien ha dicho el señor alcalde, es simplemente una relación numérica, aunque también es cierto que el inventario viene con todas las fichas de alta y de baja que se han producido a lo largo del ejercicio, es decir, todas aquellas adquisiciones serían altas y todas las bajas serían las amortizaciones, inclusivamente las ventas que se hayan podido producir. Al final del año 2014, lo que teníamos como saldo en inmuebles era el importe de 44.623.138,06. En créditos y derechos de carácter personal tendríamos 165.446,19. El importe de los vehículos, o la valoración, mejor dicho, de los vehículos actualmente del parque móvil serían 151.892,11. Y todo el tema de enseres, es decir, muebles, etcétera, que hay en todas las dependencias, ascendería a la cantidad de 592.410,82. Y luego teníamos un capítulo que es simbólico porque es la cesión, son lo que se llaman bienes y derechos revertibles, que son las cesiones que el ayuntamiento hace a favor bien del Estado o bien de la comunidad autónoma. Por ejemplo, los solares, que es lo que más se suele conocer, los solares que se ceden para hacer los colegios. Entonces ahí simplemente es una cosa simbólica y lo hemos valorado en 2 euros. El importe total del inventario al 31 de diciembre de 2014 era de 45.532.889,19. Y el pasivo asciende al 31 de diciembre de 2014 a 3.124.102,16. Lo mismo con respecto al año 2015. Los importes finales, después de altas y bajas, serían en inmuebles 44.978.341,68. Los créditos y derechos de carácter personal siguen lo mismo. Los vehículos baja un poquito, 133.786,02. Los muebles, es decir, los enseres, etcétera, subirían a 560.870,52. Y los derechos y bienes reversibles, igual que el año anterior, a 2 euros, que es la cantidad simbólica. Al final del año 2015, el importe total de activo era de 45.838.446,42 y el pasivo de 2.872.648,02. Muchas gracias, senyora secretària. Com es tracta d'aspectes, considere, purament tècnics, si no tinc problema, passem a votació. Si esteu tots d'acord, vots a favor de l'aprovació de l'inventari. Votem els dos junts, si vos pareix. A veure, Ciutadans per Alberí, Partit Socialista i Partit Popular. Vots en contra, cap, abstencions. Alberí pel Canvi, Compromís i Som Alberí. Molt bé, moltes gràcies. Continuem, esta vegada en els assumptes dictaminats per la Comissió de Política per a les Persones, Serveis Socials, etc. En aquest cas hi ha una proposta de resolució del Partit Socialista sobre la gestió pública de la sanitat en la Ribera. Si li pareix la senyora regidora de Sanitat, ens ho explica breument. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots i a totes. El Partit Socialista presenta una moció sobre gestió pública de la sanitat de la Ribera. I argumentem.
La Comunitat Valenciana ha sigut el laboratori del PP en el procés de mercantilitzar el dret universal de la sanitat. El govern del Partit Popular inicià en 1999 en Alzira un experiment de gestió privada de l'assistència sanitària pública. El balanç d'aquesta estratègia és que el govern del PP de la Comunitat Valenciana entrega la sanitat d'1 milió de persones, és a dir, el 20% de la població, en mans d'empreses privades. S'ha fet per imposició, sense consultar, sense planificar i sense estudiar el model. Sols el govern del PP de la Comunitat Valenciana es va atrevir a ficar en risc el sistema sanitari públic, universal i de gran qualitat. Un model tan nefast que no ha sigut implantat en ninguna altra comunitat autònoma. Un model que no ha funcionat, com se va dir, per part del govern del PP, perquè no resulta ni rentable socialment ni rentable econòmicament. És un model que no comparteix el govern, de canvi de la Generalitat, ja que és un firme defensor de la sanitat universal pública valenciana. Baix aquesta premissa, la recuperació de la sanitat privada és un compromís reflexat en el pacte del Botànic, on participaren els partits PSPV, PSOE, Compromís i Podemos. El dia 31 de març del 2018 finalitza el contracte en Ribera Salut UT de la Generalitat Valenciana. El govern de la Generalitat Valenciana va complir els seus compromisos amb la ciutadania des de la més estricta legalitat. Ja se li ha comunicat a l'empresa en temps i forma que no pot prorrogar el contracte. S'ha començat el procés en normalitat per a tornar tota la gestió a la conselleria. Un procediment de reversió a la gestió directa que s'està fent en diàleg, en transparència, en garanties i en la màxima seguretat jurídica tant per als ciutadans, que són els usuaris, com pels professionals. Per tot això, el grup socialista presenta a l'aprovació del ple el següent acord, que mostra el firme apoyo al procés de recuperació de la sanitat pública del Departament de Salut de la Ribera, iniciat per el govern de la Generalitat en aquests moments. Gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Si vos pareix... Sol recordar, senyor alcalde, que la salut és un dret i no és un negoci, i per ahir no pot passar el govern. Moltes gràcies, senyora regidora. Algú que afegir per part del intercanvi? Bé, una coseta només, evidentment anem a votar a favor perquè estem totalment a favor que els serveis públics consiguen això, serveis públics, sobretot la salut, l'educació i la seguretat. Però m'ha una pregunta, per què la meva està en castellà i tu l'has llegit en valencià? No, estan totes en castellà. S'han passat totes en castellà perquè la baixaren de l'ordenador i estava en castellà, però estava en valencià. Vaig anotar la primera, clicaré la primera i deixaré en castellà. Només serà això, perquè a la pròxima si pot ser en valencià, per favor, i ja està, només serà això. Moltes gràcies, senyora regidora. Algú que afegir per part del Compromís? Nosaltres està clar que també anem a apoyar-la. I agrair l'esforç que ha fet, perquè està bastant semblant, i està en castellà i la llegit en valencià, vull dir que va anar a traduir-se. Molt bé, continuem. Partit Popular, res que afegir. ICSA, algú que afegir, res que afegir. Per part de Ciutadans per haver-hi tampoc. Sense més, anem a votar-la. Vots a favor de la moció. Vots en contra. En aquest cas, tots els grups a favor, a excepció del Partit Popular. Per tant, s'aprova la moció. Continuem, en aquest cas, en les mocions per urgència. Agraeix que per part de Compromís anem a presentar una moció al respecte de la batalla d'Almansa. A suggeriment de diversos grups municipals han acceptat doblar per el tràmit ordinari amb el compromís de que l'aprovarem, Xavi. Ho agraeix, això. I anem a les mocions per urgència, en aquest cas, que presenta... És la d'ICSA, no? La que n'hi ha, no? Quan vulgui. Bueno, en aquest cas, ha de defendre... L'únic que pot defendre, o si vol dir alguna cosa respecte de l'urgència, perquè s'ha de votar l'urgència.
tinc en compte la mateixa que el mes passat i que no l'he eixat... Bueno, excepte el Badell, sí. Vale. Lo único que puedo decir al respecto de la urgencia, Segons el reglament orgànic municipal que hem aprovat avui, articles 119 i 120, tenim 3 minuts per argumentar la proposta de moció. No està en vigor, Ho dic perquè vull cenyir-me a les coses... No està en vigor. L'article 119 i 120... Però defenga la urgència perquè si s'introduís, entonces sí que la té que defendre la moció. Ja estarà defensa. Me compromet a no repetir allò que vaig dir, que crec que m'entren els 3 minuts. Té que defendre la urgència, senyor regidor. Vostè podria haver-la presentat, però el tràmit ordinari no ha volgut. És que és el que és incongruent, defenga la urgència. Senyor Carratala, si la presenten pel tràmit ordinari no se dictamina favorablement a la comissió. Aleshores, la llei, el ROM, articles 119 i 120, me permeteix fer aquesta presentació de moció per urgència independentment de que entre al seu dictamen ja en el plenari o no, però almenys tinguem l'oportunitat de que públicament expliquem aquesta moció, cosa que no podrem fer, per exemple, la que li vaig explicar abans de... Pues defenga estos 3 minuts. Moltes gràcies. L'Ajuntament d'Alberic, després del recorregut judicial de la sentència, que és el 8 de febrer del 2008, porta més d'un any treballant i definint l'instrument urbanístic i legal per donar el darrer pas definitiu al compliment de la sentència pel cas de l'urbanització de Sant Cristóbal. Vull resumir i vull donar la pressa. El passat 7 de febrer l'Ajuntament organitzava una reunió informativa en la qual s'explicava quines són les gestions que s'han fet i que es fan en el PRIM, el projecte de reforma integral. Així doncs, ens trobem en la recta final de la resolució d'aquest llarg i tortuós conflicte, el qual ens ha causat molts perjudicis i danys als veïns de Sant Cristóbal, tal com assenyala la sentència del TSJ de febrer del 2008, guany de data veïns. Així mateix, al mateix temps, la comunitat de propietaris de l'organització Sant Cristóbal ha enviat una carta als veïns... Miquel, para un moment. Estàs llegint la moció, Miquel? No, home... Anem a veure primer n'hi ha que introduir-la al plenari, estàs llegint-la, tindràs que explicar-la. No té sentit el que estàs fent, Miquel. Però si encara no està introduïda en el plenari. Jo llisc l'article 119 i 120 i no diu res de llegir o no llegir. Diu que tinc 3 minuts per a posar la meva raó, però vaig a fer-li cas, no la llisc. Però explica-ho, si és més fàcil explicar-ho. Ho explique. Hem fet averiguacions i la comunitat de propietaris ha fet unes obres, com per exemple la instal·lació de badens i senyals de trànsit que corresponen a l'Ajuntament per llei, independentment de la titularitat d'aquells vials, públics o privats. Això ho diu la llei. Per tant, aquests homes han fet aquestes obres i van a repercutir-nos aquest gasto, aquesta despesa als veïns. I els veïns ja paguem l'IBI que se suposa que han de servir per a, entre ells, com és competència de l'Ajuntament, arreglar els carrers, ficar les senyals de trànsit, etc. Vulguem que l'Ajuntament prenga cartes en l'assumpte, d'alguna forma. Ja sabem que legalment no pugueu fer i no pugueu dir-los a aquells que no m'ho facin pagar unes factures perquè és un litigi privat i nosaltres ja ens buscarem la vida dels nostres advocats. Però sí que tingueu que fer una recomanació, que aquest és el cas de la moció, de que d'alguna forma s'advertís ja que la competència en matèria de seguretat vial concreta és el que portem en aquest plenari i ordenació del trànsit li correspon a l'Ajuntament i aquells senyors no tenen el perquè de fer ninguna instal·lació. I vos demanem que voteu la inclusió de l'urgència favorablement. Vale, a veure, saps que com la urgència no se debatís, té que votar si s'incluís o no. Vaig a per davant que no anem a votar l'urgència, però li vaig a explicar una cosa. Uno, vostè sap que hi ha diversos tipus de mocions. En aquest cas és una moció de tipus resolutiu. És preceptiu els informes tècnics pertinents. Jo, com a funcionari que soc, li dic que efectivament té raó en quant a la regulació del trànsit. Efectivament és una competència pròpia del municipi i sí que anem a actuar al respecte. Però li torno a repetir el mateix que li vaig dir el mes passat i no anem a votar l'urgència perquè no ho considerem urgent. A pesar d'això anem a actuar al respecte d'això, diguem-li igual a comunicar, però 3.
l'Ajuntament no pot dir repetir el que vaig dir en l'anterior plenari. L'Ajuntament no se pot dirigir a una entitat i dir-li algo no és lògic. Això no és lògic, no. L'Ajuntament li té que dir si és legal o no és legal. Estem parlant d'un tema privat, com bé has dit, Miquel. Per tant, en aquest tema són els tribunals els que tenen que definir. L'Ajuntament no pot donar o llevar raons. I saps que comparteixes l'opinió amb mi. Per tant, en ningú cas te podríem aprovar una moció en què l'Ajuntament comunique que aquests derrames no és lògic repercutir-los perquè l'Ajuntament no pot entrar en juís de valors. I és que estic segur que està d'acord amb mi. L'Ajuntament té que dir si és legal o no és legal i és més, no té que ser l'Ajuntament el que ho diga, té que ser un tribunal. No pot fer-ho l'Ajuntament. Per tant, no t'ho puguem recolzar, Miquel, a pesar que compartim l'opinió amb Sant Cristóbal, per això estem caminant, encara que el camí siga llarg, estem caminant cap a la solució definitiva, Miquel, i ho saps. Encara que costa molt, i costa el PRI i que després tindrà molts passos, però és un problema de 40 anys que si tardem 2 anys en solucionar-ho, doncs bueno, o si tardem 3, ojalà tardarem 3 mesos, però és que no n'hi ha per un altre camí per solucionar-ho, Miquel, per moltes ganes que tinguem. I per això no anem a votar l'urgència, ni siquiera si ho dus per tràmit ordinari, en aquest sentit no puguem aprovar la moció, Miquel. Només afegim una cosa que estic totalment d'acord amb el que dius, és més, m'alegre que hagis pres la decisió de prendre la decisió que va més enllà del que diu la moció, que parla d'una qüestió lògica i a lo millor informativa. Sí que és de veres que queda públic el compromís de l'equip de govern en el sentit d'instar a la comunitat de propietaris a que això que estan fent no ho han de fer, perquè tingueu que replegar els informes. Alguns esforços ja estic, l'informe de la policia demanant si tenen un informe per a l'ordenació del trànsit, el tinc, sabeu que la policia no ha fet cap informe perquè ningú de la comunitat de propietaris s'ha adreçat a aquest ajuntament. Aquells obren de forma John Wayne en el viejo oeste. Per tant, per a nosaltres és arribar a la declaració que acabes de fer ens dona més satisfacció perquè anem més enllà. Vull dir que arreplegueu el compromís de dir-los a aquells i de comprovar legalment aquestes actuacions em sembla perfecte i entengueu que anem a vigilar aquesta actuació que aneu a portar o aquest compromís que aneu a portar endavant. Així és, molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Doncs votem l'urgència de la inclusió, encara que pràcticament no faria falta. Està el compromís adquirit davant de tots. Bueno, doncs a veure, que se mos havia passat. Abans del plenari, a les 7:30 hem convocat una junta de portaveus per tal de fer una declaració institucional. La voluntat era que fos una declaració institucional de tots els grups polítics per oposar-nos al projecte de llei dels pressupostos generals de l'Estat, que una vegada més marxina els valencians davant d'altres comunitats autònomes, com tots som conscients, no? Pareix que com els valencians no reneguem prou ni mos passarà com mos passa. La declaració institucional ha sigut ratificada per tots els grups polítics i si no tingueu inconvenient passa a llegir-la, si vos pareix. La llei és igual que la declaració que han fet les Corts Valencianes. El Consell de Ministres aprovà el passat divendres, dia 31 de març, la remissió a les Corts Generals del projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat per a la seva tramitació parlamentària. Llegides les resolucions 22/9 de 6 d'octubre de 2015 i 918/9 de 22 de febrer de 2017 de les Corts Valencianes, on se reclamaven unes inversions justes per a la comunitat valenciana i l'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables, com a mínim, al pes poblacional de la comunitat valenciana, compensant en tot cas la insuficiència inversora dels últims anys i reiterant la necessitat de garantir unes inversions que compensen la insuficiència inversora, reclamant un pla de xoc d'inversions per part del Ministeri de Foment xifrat en almenys 1.200 milions anuals des de 2017 fins 2020 en inversions al nostre territori. Davant d'això s'ha convocat a l'Ajuntament d'Alberic la corresponent Junta de Portaveus celebrada el 6 d'abril, com li he dit, amb tots els grups municipals amb representació al nostre Ajuntament
han manifestat el seu rebuig a les inversions territorialitzades que contempla el projecte de pressupostos de l'Estat per al 2017. La inversió es situa en un 6,9%. No només no es compensa la insuficiència inversora dels últims anys, sinó que les inversions tampoc s'ajusten al nostre pes poblacional i suposen una reducció de 290 milions respecte al 2016. Cada valencià i valenciana rebrà 119 euros per càpita, clarament inferiors als 184 que de mitjana se recibeix a la resta de l'estat espanyol i molt lluny de les xifres dels ciutadans i ciutadanes d'altres territoris que rebran de mitjana inclús vora 3 vegades més que els valencians i valencianes. Així doncs, arran d'aquesta junta de portaveus, l'Ajuntament d'Alberic ha acordat refermar el contingut de les resolucions aprovades a les Corts, adherint-se a elles i mostrar el seu rebuig als pressupostos generals de l'Estat per manifestar un clar incompliment de la voluntat expressada de forma unànime per representants del poble valencià. Davant la tramitació parlamentària dels pressupostos generals de l'Estat, recordar el sentit de les resolucions 22 i 918/9, així com la reforma de l'Estatut d'Autonomia als diputats i diputades i senadors i senadores triats en les circumscripcions valencianes. Instar al Consell de la Generalitat a impulsar les accions necessàries per cohesionar els valencians i valencianes al voltant de l'objectiu d'aconseguir unes inversions justes per al nostre territori. Així ho firmen tots els representants de tots els grups municipals representats així a este plenari que representen a tots els veïns del nostre poble. Hem de dir que tots els grups, com bé diu, ho refermen i, sense més, si vos pareix, passem a votació. Vots a favor d'esta moció. Bueno, com bé diu la regidora, vots a favor de la moció i la inclusió. Vots a favor de l'aprovació. Molt bé, per tant, s'aprova per unanimitat per tots els grups i se transmetrà als òrgans pertinents. Passem al següent punt, que és la dació de comptes dels decrets i resolucions d'alcaldia, així com els acords de la Junta de Govern local. S'ha repartit a tots els diferents grups municipals, per tant, se dona compte. I passem als pregs i preguntes. Només s'ha presentat abans del plenari per part d'Eixa Som Alberic. La majoria, gran part d'aquestes preguntes se vos han contestat, però bueno, si vol les dic i se li contestaran en el seu temps pertinent quan vulgui, senyor regidor. Moltes gràcies. S'han contestat, però és que hem fet les preguntes abans de rebre la contestació. Així que anem a llegir-les i no es perdem. De totes formes, si sabeu la resposta d'alguna, me puc interrompir i que jo gustosament vos escoltaré. La primera, senyor Carratalà, ja té l'informe de l'oficial major encomanat a la policia local per robatori de les corxeres i màquina de corxeres de la piscina coberta. Senyor Carratalà, quina modalitat aneu a utilitzar en la gestió de l'escoleta? Seguim, senyor Carratalà, tots els membres de la policia municipal passen el control d'inici i final de jornada. Senyor Carratalà, la eliminació del poliesportiu continua engegada. Continua engegada? Senyor Carratalà, què passa amb l'olivera que anava a substituir el monolit? Senyor Carratalà, hi ha algun avanç en el tema de l'assessorament energètic? Senyor Carratalà, s'ha presentat la petició de formació a la Conselleria de Cicles Formatius a l'Institut? Senyora Charo, s'han presentat més factures de l'empresa Sudmarc del 2016 pels serveis de recollida de poda, contenidors i o similars? Si és així, ens pot dir quina quantitat sumen en total i quin procediment de pagament que aneu a utilitzar en cas de procedir amb el pagament? Senyor Carratalà, per què utilitza sistemàticament la mateixa resposta a les nostres preguntes i després no compleix? Senyor Carratalà, és vostè conscient que heu incorrit en una reiterada irregularitat referits als alçaments del repart de la intervenció? Senyor Carratalà, es podrà facilitar els certificats rebuts per les plantes de recepció de residus referits als salvadans de la feina encomanada de l'empresa Sudmarc l'any 2016? Senyor García, senyor David, existeix protocol en la policia local d'actuació pels alumnes absentistes?
Seguim amb vostè, senyor David. Existeix informe de policia local per mesures d'aparcament a l'avinguda de la Ribera Alta? Senyor David, es pot explicar quines actuacions es realitzen per la problemàtica reiterada de subministre de llum dels veïns del carrer de Muro i Rodríguez? Això són denúncies o queixes que ens han arribat, que imagino que us hauran arribat també a vosaltres. Senyor Carretalà, pel que fa al prec del plenari passat, s'ha fet cap actuació? Ha comunicat vostè la nostra iniciativa referent al tema de les plaques del carrer Poeta Badenes Dalmau? Senyor Carretalà, té vostè coneixement de cap sol·licitud o informe de la comunitat d'usuaris de Pous de Sant Cristóbal a la Junta, a la Confederació Geogràfica de Xúquer referent al servei de subministre i d'altres actuacions? Senyor Carretalà, l'última pregunta. L'Ajuntament ha liquidat el cànon de control de vertiig de la urbanització Sant Cristóbal? 2015. I l'últim prec. Preguem que instal·len als ordinadors de serveis socials el programa SIUS. Tanmateix, preguem que el personal que no el tinga reba la formació necessària per a treballar amb aquest programa d'ús habitual als serveis socials dels ajuntaments. Això no és una qüestió gratuïta ni és una qüestió capritxosa. El treball del nostre company Eduard Sala, comprovant tot conforme funcionen altres serveis socials, indiquen que tots funcionen i aquestes ferramentes seria interessant que això pugueu implementar-ho ja. Moltes gràcies. Vale, així ens comprometem. Sí que a una de totes te contestarem totes per escrit. A una sí que te vaig a dir, perquè antes ho han dit, l'escoleta del convent, anem a tornar a treure la licitació i aprofite per anunciar que a partir d'ara les contratacions en l'Ajuntament hem decidit que en tots els procediments de contratació n'hi haurà un membre de l'oposició per a buscar la màxima transparència. Ara, algo que fins ara històricament no s'ha fet a l'Ajuntament i que avui per avui creiem que en els temps que corren tots som corresponsables de tot el que contrata l'Ajuntament i en tots els procediments hi haurà un membre de l'oposició. Bueno, sense més, finalitzats els punts de l'ordre del dia. Si tenen alguna pregunta del que hem tractat, senyor Costa, digue'm. Sí. Senyor alcalde, jo sí que crec que n'hi ha molta urgència, perquè en l'organització Sant Cristóbal vostè mateix ha dit que porta el tema 40 anys. Però és que hi ha una sentència de l'any 2020 que aquest Ajuntament encara no l'està complint. I precisament per aquest incompliment hi ha uns senyors que estan fent el que és competència de l'Ajuntament. Entre ells és la seguretat vial, article 24 de la Llei de Bases de Règim Local i l'article 21, en la qual diu que la competència dels serveis d'obres públiques és competència de l'Ajuntament. Tot això ve a raïs d'una conversa que vaig tindre fa uns dies en la Confederació Geogràfica del Xúquer i me digué que per culpa de l'Ajuntament encara no s'havia resolt. La resolució estava congelat perquè l'Ajuntament no contesta els requeriments que li fan. O sigui, és molt greu. I mentrestant nosaltres estem patint, com a veïns d'allí, tornant a dir-li una mercantil que estic d'acord amb vostè en que el que ha dit, que els problemes civils són problemes civils i l'Ajuntament no té per què. Però el problema de la seguretat vial sí que és competència de vostès. I ahí entra qualsevol veí, o sigui, no és un puesto tancat, ahí pot accedir qualsevol ciutadà. Luego és competència de vostès, és un carrer comunal. I ahí sí que l'obligació és de vostès. Per tant, jo crec que sí que era motiu d'urgència aquesta moció que ha presentat el concejal de l'IPSA. I crec que la tenim que repetir i tenim que actuar molt ràpidament, perquè és la seguretat de les persones. I això sí que és competència de vostès. Jo no sé si aquesta deixadesa en no complir aquesta sentència és fruit del pacte famós de Sant Cristóbal, en el qual se va pactar i no sé si ahir renunciar per part d'aquest Ajuntament a que continuen ells en el negoci de l'Aulla, que és el gran negoci. I crec que n'hi ha alguna més, perquè dona la casualitat de que... No diga barbaritat, per favor, senyor. No, barbaritat... Nosaltres estem complint la sentència
estem caminant. El que passa és que, com bé ha dit el senyor regidor, el camí és llarg. Si n'hi haguera una solució per fer-ho d'avui per demà ho faríem, però és que no es pot. És que no es pot. Ahir n'hi ha una sèrie de circumstàncies que eviten. Ahir n'hi ha que fer un pla de reforma interior, que estem fent-lo, n'hi ha molts passos que provoquen que no se pugui actuar directament. O sigui, claro, és que vostè té una opinió i nosaltres altra. Però no és una problemàtica única de Sant Cristóbal, està en Montejúcar, està en el Vedat, i probablement en el 90% de les urbanitzacions de la Comunitat Valenciana. O sigui, i en totes funcionen més o menys igual. Però si hi ha una sentència, n'hi ha que complir-la. Claro, i per això estem complint-la. En aquest moment, Però com que no? L'Ajuntament s'està gastant diners, està fent un PRI, està fent... No puguem pegar, agarrarem la basura, no puguem pegar més passos, no és tan fàcil pegar els passos. Si vostè me dona una solució d'avui per demà, dona-la. Fa un moment, així el consellal d'Issa li ha donat una solució que intervinguen en el que és competència de vostè, que és la seguretat vial. I aquests senyors estan fent... Anem a intervindre, però això no és la solució definitiva, això és una cosa puntual. En les competències que tenen vostès. Però n'hi ha competències que no puguem d'avui per demà complir. Està increïble, anar allí i fer-los complir, perquè estan incomplint la llei ells. Vostès tenen que fer que s'apliqui la llei de seguretat vial. Tinc en compte que l'organització no està finalitzada, això és l'altra, que la sentència ens condena a de manera subsidiària a finalitzar l'organització perquè els propietaris ho saben, perquè els propietaris no la finalitzaren. Claro, això és molt llarg. Però declara la mercantil, declara com a subsidiaris... Bueno, vostè ho sap, això no és tan fàcil. Vostè va a lo fàcil, que ho faig a l'Ajuntament, no? Això és molt llarg. Lo fàcil és aplicar la sentència, ja que hasta que la sentència és copiar o... No, si la sentència diu fiquen les ferramentes legals per complir-ho. Perquè diu, estic fart d'este tema, apanyes. I la sentència diu que la titularitat dels pocs té que ser de l'Ajuntament. Bueno, no és la mateixa sentència, això ja és una altra sentència. No, perdó, i si vols... No, que això és un tema molt llarg i tots esperem que acabi de sentir-ho. En conversa que va ser de la Confederació fa un dia... Pues això no és de veres. A la Confederació se li contesta puntualment. A la Confederació se li contesta. Pues això no és de veres que a la Confederació se li contesta en tots els requeriments que... No és de veres. Perquè tinguem contacte continu. Si estem duent a terme el PRI i estem mirant les solucions en quant al alcantarillat i un dels òrganos, un dels informes pertinents és de Confederació, com no anem a tindre contactes en ells? És que això és incongruent. Si nosaltres parlem sempre en ells i diu que no li contestem, si fa poc de temps vaig estar reunit en ells. És que no ho entenc això. Estic preguntant-li únicament del tema de l'aula. Pues això que no contestem sí, sí que sí. Me va dir que estaven a l'espera i no contestaven als requeriments que els havien fet respecte a la concessió d'aigües públiques en Sant Cristóbal. Desconeguem d'això. Algú me diu la veritat? No. Les paraules que jo he sentit. Moltes gràcies. Vinga. David, per favor. No, jo vaig molt poquet, i ho dic sincerament. Per què vostès que estan donant llicències d'obres de l'urbanització quan no l'han restituït l'urbanització aquí a l'Ajuntament? No tenen, si és privat, per què diuen vostès que és privat i donen llicències d'obres allí quan ja en l'any 2000... Però estan condicionades les llicències d'obra. Sí, estan condicionades, sí. Estan condicionades les llicències d'obra a que compliten els requisits marcats per l'eix de vacació d'aigües, etc. No. És així, sí. Perquè hi ha moltíssimes vivendes que estan tirant tot a les cimes de la muntanya i estan al costat del poble. Però les noves no, totes les noves no. Les noves i les velles. No, les noves no. Totes les llicències noves estan condicionades, no. Hi ha un regidor, anteriorment l'any 2000 i 2001, d'ací de l'Ajuntament del Vic, va ser sancionat pel Col·legi d'Arquitectes. Però el Col·legi d'Arquitectes sancionat, que no té competència sancionada, és curiós. Sí, i va ser, si puc dir el nom tot, sí. Emilio Hernández. Va ser sancionat i va estar inhabilitat per 2 anys.
per un altre arquitecte que denunciat al col·legi d'arquitectes. Però Ixe no va ser regidor. Ixe regidor, pues no sé de quin ajuntament, el d'Alberín no, Ixe no va ser regidor, Bueno, un plano adimensional de tota la urbanizació. Bé. Bueno, David. I el pont té que estar, per ser públic, té que estar a 300 metres de la captació, té que estar a més de 3 metres quan estan a més de 50 metres. Molt bé, Lluís, com vull dir, David. Hi ha coses que hi ha Bona nit. En el orden del día anem a ficar en ruegos y preguntes les de David i les de Lluís. La pregunta fa molt de temps. Vaig ser curt, pensava fer-te de tu i te faré ja. Volia que me digués una cosa, si pots. Fa 3 plenaris o 4, en el voto de candidateo prohibido que se creara una comisión para mirarlo del polígono industrial. Yo lo que volia saber, perquè me cal fer el bolo, per què l'Ajuntament no vol que s'averigui què ha passat en aquest polígono. És algo que para entendre des de que s'ha portat al pleno... Què ha passat? Home, és que és una urbanització, és un pall que al començar en el 2005 que tenia que estar acabat en el 2006 i a cap de 10-11 anys s'ha acabat. I alguna responsabilitat tindrà algú ahí, tant l'Ajuntament com l'empresa constructora. Algú té que haver passat. Va costar algunes partides 3 voltes. Va costar algunes partides 3 o 4 voltes més. A veure, no fem una comissió investigadora que volem, perquè és que en aquest país sempre s'acaba tot en una comissió investigadora i mai ningú aclarit res. Entonces, lo que han de fer és els tècnics acabar-ho, és el que li vaig dir, acabar-ho d'una vegada, fer que li coste lo mínim als propietaris. Què tècnics? Els tècnics municipals. Què tècnics, pregunte? Els tècnics municipals i el tècnic del despatx urbanístic que està ajudant a tirar endavant. Com? L'ingeniero industrial que porta la llum. L'ingeniero industrial que... El tècnic municipal, no? Claro, els tècnics municipals, l'ingeniero que treballava en aquest sector, des que estigui l'alcalde ja no està treballant. Jo vaig a fer una pregunta i si pot me contesta. És cert que 4 anys després d'acabar-se les obres i ser tècnic municipal ha firmat una revisió de preu? No li sé contestar ara mateixa. Pues jo dic que sí. No s'ha contestat perquè ho vull saber. Que els tècnics que vostè diu que tenen que firmar 4 anys després d'acabar-se les obres li presenta aquest Ajuntament una revisió de preus que gràcies a Déu encara es van acceptar. I una altra pregunta, bueno, una altra cosa, alcalde, si els veïns li demanen una part, però important, que se crea una comissió per veure-ho, vostè l'acceptaria? Però si és que no tinc ningun inconvenient. Perquè en l'època del polígono és que jo no tinc ninguna responsabilitat. No tinc ningun inconvenient. Però és que hi ha una cosa que és de caixer. Així, en el 2005 li s'adjudica una empresa perquè la tenia que acabar en 5 mesos, ha tardat 10 anys i pico. Moltes partides han pujat el 400% i encara s'acaba fa 4 dies i encara els veïns encara no tinguin la liquidació definitiva d'aixes obres. Algú ha passat ahir. Si el culpable és l'Ajuntament, que sigui el culpable que pagui, perquè els terrenos en el 2006 valien diners, però en el 2016 no valen cap de gallet. I això els responsables són uns tècnics que han firmat, alguns en concret, quasi tot el que li han posat davant, i el que estic dient t'ho mantinc, quasi tot el que li han posat davant d'algun tècnic que tinga esta vergonya. I damunt m'agradaria saber qui li paga el jornal als tècnics. Els honoraris qui li paga? Perquè imagina que el polvo seria que li pagara l'empresa constructora. Que crec que li paga l'empresa constructora el sueldo també als tècnics. És de veres? No li sé contestar. Doncs mireu, i mos ho diu. És important saber també qui li paga el que treballa, perquè treballarà per l'Ajuntament, però li paga a lo millor l'empresa constructora. Això també seria... A veure, normalment les obres d'urbanització per gestió indirecta encara que pague, no ho sé, encara que pague l'empresa, són treballadors de l'Ajuntament, li paguen a l'Ajuntament i l'Ajuntament li paga. I anem a veure, per això són tècnics i dins de la seva responsabilitat estarà la independència, no? Bueno, ahí estarà otra vez els tècnics. I si veu alguna cosa que no sé, és que pot anar al juzgat. És que vostè sempre insinua coses
sempre està insinuant acusacions velades, és que jo el convido, si veu alguna cosa irregular, que vaig al xusgat. És que si veu alguna cosa irregular, vaig al xusgat i jo l'acompanye, perquè quan va al xusgat, la majoria de casos ho perd. Encara no m'ha acabat. Ara vaig a preguntar una cosa. És que el convida que vaig a. Alcalde. I si demostra alguna cosa ja mirem vostè. Vale, doncs vaig a veure si van dir de venir. En el sector R, a començar en el 2008. En primera instància ens guanyava vostè, igual que està ara. No, jo no. L'Ajuntament, perdó. L'Ajuntament. Ara resulta que hi havia una sentència que han condenat a l'Ajuntament. Sí, per la Era algo que el jutge diu que era il·legal. Bueno, estem parlant d'aspectes tècnics i un tribunal... Jo tinc la sentència, sí, si vol... No l'he llistat, no l'he llistat. És que ni la puc ensenyar. Quan jo dic una cosa, dic per aquí. El jutge diu que en la revisió de preus no estava contemplant la llei. I vostès la firmaron, l'Ajuntament, no vostè. Vostè no era alcalde entonces ni res. Lo que jo pregunto és una cosa. Els veïns que pagaren poden comptar en l'ajuda de l'Ajuntament perquè aquesta ajuda torna a haver diners? Ara veurem els serveis tècnics de l'Ajuntament quin punt de vista tenen, no?, al respecte. Però tot això està en els tribunals, Lluís. No, ja té la sentència firme, vostè. No, però tu has demanat una aclaració o una execució de sentència. Però tot això està en els tribunals. La part ja està. No, però està en els tribunals, Lluís. Seran els tribunals els que tenen que dimitir. Estàs parlant de coses que la majoria de gent està així no mantén. No està recollida, perdó. Està per pagar-se. No, no està recollida, està per pagar-se. Maria Àngels ho sap, que és de la quota de l'euro no està recollida. Estarà recorrit o altre, que ja veurem. El problema és que en un principi, que al final me tires de la llengua, Lluís. Justiço? En un principi teníeu muntat un negoci i quan no eixi bé, culpeu a l'Ajuntament. L'Ajuntament no haurà actuat bé, però com el negoci no us ha eixit bé perquè ha vingut la crisi, ara culpem a l'Ajuntament. Perdó. Estàs parlant del 2000. Parlem de l'I1. Parlem de l'I1, que l'Ajuntament li comprares a l'Ajuntament per uns diners i en aquest mateix dia vengueres la meitat pel doble. I qui era l'inútil així? Ai, vale, Lluís, no faràs el macronegoci, d'això no va parlar. Passa que ha vingut la crisi i no vos ha vingut bé el negoci, Lluís. És així, no? Lluís, és que al final no fas parlar de tot i sempre busquem culpables. A veure, parlem de l'I1. Hem enganyat algú? No, però si vols que sàpiga tot l'Ajuntament. Pues la gent pot saber... Bueno, fa unes coses els negocis estan ara bé i en altres coses no estan ara bé, Lluís. No, senyor, estàs equivocat. Sí que és així, No, Lluís. se ho expliqui. I si me dius que ho expliqui en tranquil·litat. Nosaltres li fem una oferta a aquest Ajuntament que ningú li comprava res. I que potser feia falta vendre aquest dia i cobrar per poder pagar algo. Mira lo que dic. Però si així aquesta operació no. Sí. Si defens tant el poble, no li hagués comprat al poble per uns diners i el mateix dia ho havies venut la meitat pel doble. Però això ho he fet jo. Però Lluís, si defens tant el poble, l'hagués dit al poble, no? Tinc un comprador que us ho compra pel doble. Jo vos ho tinc que dir a vosaltres. Claro, però faràs tu el negoci i no deixaràs comprar al poble. Home, que tu me passes mi sueldo a mi, però escolta, vaig fer el negoci en la qual butxaca. Sense furtar-li res a ningú. I vaig buscar els compradors perquè crec que és la meva feina i em passa el que he guanyat he pagat així. Però el problema és que la crisi ha dut moltes coses males i el sector s'ha enregit i en algunes coses l'Ajuntament ho ha fet bé i en altres ho ha fet mal perquè els tècnics són persones. I si de veres veiem que els tècnics han fet coses mal com a persones és una cosa. Si veiem que els tècnics han fet coses mal per benefici personal, és on tinguem que anar a resultar. No puc dir, perquè no ho sé. Perquè primera, per saber-ho, teníem que sentar-nos des de l'any 2000 fins avui. Veure tots els papers, veure el que ha firmat cada un, veure el que ha passat i els informes que ha fet cada un. I potser ahí sabíem, no puc saber-ho antes, per un costat. Tu m'ho has prohibit en el teu voto de qualitat que això els veïns ho tingueren. No, però si t'he dit una cosa és que no tinc problema. És que quan tanquem el sector fem una comissió, és que no tinc problema. I a veure, qui tira la culpa, encara vaig a prestir que pague. I tornar arrere no anem a tornar arrere, i no anem a poder llevar la crisi, i no anem a poder fer que això les tornen a valer tres diners. És impepinable que els mateixos tècnics del sector R li donen l'obra a la mateixa constructora. I fa els mateixos camins en el sector R que en el llum, que li la donen els mateixos tècnics, firmen els mateixos tècnics, se fa la revisió de preus pel forro quan és il·legal. I ho ha dit, i ho tinc així, la sentència... Luis, ja no s'ho preguntes, si és que sempre no anem a... Va contestar, no va contestar.
Però és que no n'hi ha ninguna pregunta, perquè preguntes coses que saps tu i que en la majoria de casos jo no sé. Entonces no estás preguntando. No, yo le pregunto a la argumentación con todos los plenos. Coño, no me está Si es preguntando. que te sugerisca que te presente. Sé que tendrías que estar de regidor. Alanda. Escolta, la meva pregunta és segur. Estaries disposat a acceptar? Sí, claro, es que no tengo ningún problema de llamar. Bueno. També, tampoc és mal, no? No, ¿qué va? Al contrario. Al contrario. Bueno, bona nit a tots. Viene que te